Bona tarda. En el moment de donar inici a les reunions de pares, creiem que és important començar amb una senzilla presentació de la nostra casa salesiana i dels diferents equips que la conformen. Em dic Carles Pasqual i sóc el titular de l'escola. La nostra escola és una obra salesiana que es basa en 4 grans pilars. Vol ser casa que acull, pati que educa, escola que ensenya i prepara per la vida i església que celebra i acosta a allò transcendent. El personal de l'escola treballa per l'educació i maduració dels seus alumnes i vetlla per les seves famílies. Per aquest motiu, hi ha un servei d'administració i serveis que intenten fer el dia a dia més fàcil per tots els membres de la nostra comunitat educativa, famílies, alumnes i personal de la casa. A la recepció comptem amb l'Olga i en Raül, les 2 primeres cares visibles de la casa. A secretaria us trobareu amb l'Eva i l'Ingrid. A comptabilitat estarà la Sandra i l'administradora, l'Arantxa Mitjana. Al costat hi ha el nostre informàtic, en Jordi, que ens assegura el manteniment dels equips i de la xarxa informàtica. Finalment, l'Olga Puig, la nostra infermera, que té cura de tots nosaltres, i l'equip de manteniment que té cura de tots els detalls de la casa, juntament amb l'equip de cuina i neteja, que fan que la nostra casa llueixi com llueix. Per assegurar una escola amb els equipaments i els serveis que ens pertoquen, necessitem el vostre compromís i la vostra col·laboració, donat que els diners que ens dona el departament no cobreix ni molt menys les despeses de l'escola. Per això és tan important l'aportació salesiana. Bona tarda, em dic Felip Comabella i sóc el director pedagògic de l'escola. Aquest curs, després de 2 anys de pandèmia i de restriccions, volem obrir camins d'esperança i d'il·lusió, tot sembrant llavors de futur entre el nostre alumnat. Això ho fem amb 5 punts claus que volem potenciar i que configuren la nostra identitat com a casa. Volem obrir camins en direcció a educar per a la vida, fent realitat el nostre perfil competencial de sortida. Volem obrir camins en direcció a acompanyar processos, orientant i donant resposta a les necessitats educatives del nostre alumnat. Volem obrir camins en direcció a ser una escola 3.0, que treballa les metodologies actives, fent ús dels dispositius que afavoreixen l'aprenentatge. I volem obrir camins en direcció a tenir una visió internacional i obrir camins amb una identitat pastoral pròpia. Contem amb un equip de professionals, tutors i mestres que vetllen per l'educació i la maduració dels seus alumnes. A infantil i primària, l'equip de coordinació està liderat per la cap d'estudis Sílvia Albiol i el formen els següents coordinadors: l'Òscar Millán, d'infantil, la Jessica López, a primer i segon, Anna Boutin, a tercer i quart, i Eulàlia Bargalló, a cinquè i sisè. Aquest equip està completat també per la nostra cap de pastoral, Mercè Garcia, i per la cap del SAP, Arantxa Rosselló. El servei del pastoral s'encarrega de presentar la figura de Jesús al nostre alumnat i treballa la competència transcendental. I el servei del SAP coordina l'acció tutorial i dona recursos a l'alumnat davant la dificultat. No es pot confondre aquest servei amb l'atenció o derivació psicopedagògica. Una vegada us hem presentat el nostre equip humà, us presentem un grup de pares i mares que donen el seu temps ajudant a l'escola i construint amb ella un projecte unitari. Són el grup de l'AMPA. Buenas tardes. De forma breve os voy a explicar qué es el AMPA, quiénes somos, qué hacemos y qué hemos conseguido. El AMPA somos todos los padres y madres de alumnos y la Junta de la AMPA, a la que represento, es tan solo una representación. Somos un canal de comunicación entre las familias y el colegio, ya que ambos tenemos un objetivo en común, que es la educación y el bienestar de nuestros hijos y de sus alumnos. ¿Tienes alguna idea, alguna sugerencia o propuesta de mejora o alguna duda? Háznoslo llegar y nosotros se lo transmitiremos al colegio. Nos reunimos de forma periódica entre nosotros y con el titular y el director del colegio. Ahora ya sabéis quiénes somos,
¿Queréis saber qué es lo que hacemos? Se pide una única aportación por familia de 30 euros al año. Con esto llevamos a cabo diversos proyectos, como por ejemplo de formación, como cursos, conferencias, jornadas educativas. Nos encargamos de comprar y socializar libros de lectura. También compramos los detalles de graduación de nuestros hijos. Nos encargamos también de organizar las fiestas del colegio, como por ejemplo la Castañada, la Cursa de Don Bosco, Sant Jordi o la fiesta de las familias, entre otras. Financiamos también la entrada al Saló de l'Ensenyament para los alumnos de bachillerato y hemos conseguido socializar la ropa salesiana en buen estado de familias que ya no la necesitan para que otras puedan beneficiarse. De forma puntual, cubrimos también necesidades como material para los alumnos. Ahora ya sabéis quiénes somos, qué es lo que hacemos y qué hemos conseguido. Si queréis contactar con nosotros, podéis hacerlo a través del email, vía delegados de clase o podéis localizarnos en la sala de reuniones del AMPA. Aprovechamos para recordaros que el próximo día 3 de octubre a las 6 de la tarde tendrá lugar en el Salón de Actos una reunión abierta a las familias, donde os explicaremos de forma más extensa qué es lo que hacemos. Si tenéis alguna propuesta, alguna idea, alguna duda o queréis formar parte del AMPA, allí os esperamos. Muchas gracias.